aleshores què fica fins ací ens l'estan clavant. Everyone in Spain came to the aid of the Valencians, and then 20 years later... Oh my God! Oh, clavant! Oh, that's funny, man. Yeah. And then 20 years later, they changed the main course of the river. Vicent, has vist? Este no, que té pinta d'estranger. Els negrets, els negrets. Què vas a fer-me? Pegar-me com els del 15M, Per feixista? Tot el que tinc que aguantar. No passa res, home. Què passa davant de mitja camarera? No, la democràcia real ja! L'últim gol ha sigut legal. Hem guanyat els més camisetats, que ho sàpigues.